Tot s'havia acabat. On era l'embut? On l'havia posat? Amb totes les coses que m'havia anat venent, estava segura que l'embut no hi era. On era? On? Després de molt buscar i de molt regirar, el vaig trobar boca terrosa damunt de l'armari de la cuina. Enfilada dalt d'una cadira, el vaig trobar allí, esperant-me, boca terrosa i cobert de pols. El vaig agafar i no sé per què el vaig rentar i el vaig desar a dintre de l'armari. Només em calia comprar el sal fumant. Quan dormirien, primer l'un i després l'altre, els ficaria l'embut a la boca i els tiraria el sal fumant a dins. I després me'n tiraria jo i així hauríem acabat i tothom estaria content, que no feien cap mal a ningú i ningú no ens estimava. Que tinguem sort, que trobem tot